El president del Consell de Formentera vol declarar desert el concurs dels quiosquets de platja i fer-ne un de nou. Els consellers de la Unió van rebutjar la proposta que es va presentar en Junta de Govern, una proposta que els guanyadors provisionals d'aquesta licitació desaproven i que, si es fa efectiva, diuen, prendran mesures legals. Nosaltres, evidentment, anirem per la via de contenciós administratiu. Ja ho vàrem dir i ho farem perquè creiem que hi ha evidències i anirem per la via penal. Pensam que probablement es donarà el cas que es tingui que donar trasllat a la Fiscalia Anticorrupció, perquè aquestes notícies que arriben totes desemboquen en una mateixa situació. El motiu que exposa el president del Consell per desestimar el concurs són qüestions laborals. Els nous adjudicataris, per la seva part, entenen que si el concurs va ser vàlid per determinats lots de platja, també ho ha de ser pels quiosquets. Evidentment, si la motivació és aquesta de laboral, l'haurem d'estudiar millor, però el que farà és que caiga tota l'adjudicació anterior també de les hamaques i els parasols, perquè la licitació era exactament la mateixa, el plec de bases era el mateix i la puntuació es regia amb els mateixos punts. A dies d'iniciar la Setmana Santa encara no es sap si hi haurà o no aquest servei a les platges de Formentera. En la roda de premsa posterior que va oferir el senyor president, doncs va posar una sèrie d'opcions loques i absurdes damunt de la taula i al final, no sé, igual tenim casetes gestionades per funcionaris. A dia d'avui igual és l'única opció que hi ha viable. El proper dilluns el president Llorenç Còrdova convocarà una nova junta de govern per tornar a presentar la proposta.